Aquest veler ha aparegut damunt l'arena amb les seves pertinences escampades per la platja. És una de les 7 embarcacions que han estat arrossegades pel temporal al port de Pollença. I així ha quedat l'embarcació que ahir vespre veiem en directe com intentaven salvar els seus propietaris. Ha tingut un bon forat el buc. Quan hi va haver un vent molt fort ahir, un poc excepcional, doncs ha hagut moltes rompudes. No vol dir que no estàvem bé, però n'hi ha que han vengut a la mort posat i tot, i n'hi ha que no. Les zones de més de 6 metres al nord de Mallorca han provocat també que un altre veler anés a la deriva. Les embarcacions més perjudicades són les que fondejaven fora del port. Només que amb un punt d'anclatge, amb un vent fort, ja a vegades n'hi ha alguna que rompa marres. Espuma, arena, un d'as, deia aquest barco. I una lanxa també, que va estar a punt de pegar-li en el barco. A Serracó el vent se n'ha enduit part del rellotge de l'església. L'esfera ha quedat xapada per la meitat. I a Maó de plaça Constitució ha quedat sense arbre de Nadal. Es va doblegar i cap vespre per mort del vent, que en alguns moments arriba a ratxes superiors als 100 km per hora. Quan el tinguem desmuntat, el tros aquest que es va doblegar, veurem si tenim capacitat d'arranjar-ho dins el que queda d'aquesta setmana i la setmana que ve perquè estigui a punt per Nadal una altra vegada. També a Maó hi va haver l'onada més alta mai registrada, 8 metres d'alçària. La força de la mà, però, no va provocar cap accident greu més enllà d'un llaüt que es va enfonsar al castell.